Bé, avui hem començat l'edició d'enguany del curs d'Arqueologia d'Empúries, que és una edició molt especial perquè aquest any commemorem el 75 aniversari de l'inici d'aquests cursos d'arqueologia en l'any 1947 i, per tant, va vinculada la temàtica del curs amb aquesta commemoració dels 75 anys. Això per el que respecta a una de les xerrades i una mica el tema del curs. A banda d'això, doncs, la part de pràctica arqueològica, d'excavació que fem amb els alumnes, la fem en relació amb el projecte de recerca que estem fent sobre les àrees portuàries d'Empúries. En el curs participen un total de 25 o 26 alumnes que venen de diferents universitats, que tot just van arribar ahir, i han començat les tasques d'excavació aquest dilluns. Els treballs d'excavació que portem a terme en el marc d'aquest 75 aniversari dels cursos d'Empúries s'insereixen dins d'un projecte de recerca que és el que impulsa la seu d'Empúries del Museu d'Arqueologia de Catalunya, que porta per títol les àrees portuàries de l'antiga Empúries. Aquest projecte té tres objectius que s'estructuren en tres finestres històriques, però el gruix dels treballs que estem portant a terme en aquest curs es centren sobretot en el que seria l'estudi del barri portuari de la ciutat grega i de l'antiga fondalada de l'antic port natural, també vinculat a aquesta ciutat grega. Aquests treballs inclouen no només el que seria el treball de camp arqueològic en les estructures de la ciutat grega, sinó també altres treballs de recuperació del que seria la paleotopografia damunt de la qual s'assentava la ciutat grega. Aquesta recuperació de la paleotopografia té com a objectiu també que en el futur els visitants puguin entendre i copsar el que seria l'essència, la raó principal de l'existència d'Empúries, que era, no era altra que el seu port. Aquí estem just darrere, tenim el sector d'excavació d'aquest any, que és la continuació d'aquest programa de 4 anys que portem desenvolupant en el projecte dels ports d'Empúries, i l'excavació en el qual participen els nois que venen al curs té per objecte excavar 3 sectors urbans, els més al nord que trobaven a la zona del port, i com sempre fem una estructura del curs en la qual aquests nois participen en totes les activitats de recerca pròpies de l'excavació terrestre que estem fent en aquest sector, des de la pròpia excavació, documentació, planimetries, i això sí, en aquest context, diguem, de pandèmia de la Covid, amb mesures una mica més cuidadoses per als temes de la pandèmia, però a la vegada mantenint aquest esperit del curs que sempre ha impregnat aquesta excavació i que, com sabeu, ve de l'any 47, amb l'inici dels cursos, fins ara, que és aquests 75 anys. Per tant, estem en aquest grup que conviu en el museu i que procedeixen de totes les universitats d'arqueologia de l'Estat per venir a fer aquests grups conjuntament en aquesta excavació d'Empúries.